Presidenta, abans d'entrar en matèria, avui hem vist imatges, i unes imatges molt colpidores en la detenció de José Andrés Benítez. El 5 d'octubre, fa 3 setmanes. El diari El País mostra unes imatges on diferents Mossos colpegen el detingut. L'autòpsia diu que va morir per una aturada fruit dels cops que va rebre. Jo que li demano és que actuïn i que no permetin la impunitat i que, per tant, que el conseller Espadaler anunciï la immediata compareixença. Entonces, ja el que li volia preguntar, el 3 de juliol, vostès ho saben, es va aprovar en aquest Parlament que hi hauria una partida oberta de beques menjador per garantir que tots els infants poguessin accedir a les beques menjador. Fa 15 dies el president Mas em va dir que jo no coneixia la realitat. El més preocupant, senyor Mas, és que en termes d'aquesta cambra vostè no va dir la veritat. En termes del meu barri va mentir. Perquè resulta que al Baix Llobregat més de 3.500 infants s'han quedat sense beques menjador. 1.500 infants en rendes inferiors als 2.620 euros anuals. Pensa complir? I segona petició, tercera petició, perdó. Va haver la setmana passada una resolució del Tribunal Europeu de Drets Humans que va suspendre un llançament de famílies amb infants, amb gent gran, a l'edifici de Salt. Jo li demano que mentre no hi hagi alternatives pels milers de llançaments, de desnonaments que es produeixen en aquest país, vostè faci país. I fer país és anar a tots els jutjats amb la resolució del Tribunal de Drets Humans, el Tribunal Europeu de Drets Humans, a dir que suspenguin els llançaments mentre no hi hagi alternatives. Cap prejudici, d'acord. Però és actuar amb prejudici i pensar que pot haver una imatge posterior o anterior al vídeo enregistrat que justifiqui el que ja veiem. Això és actuar amb prejudici. Segona consideració, senyor Mas. Vostè la setmana passada va dir el que vostè diu no obeeix a la realitat. Si li diu al Consell Comarcal del Baix Llobregat, si només cal que vingui amb mi a qualsevol escola pública. Vostès es van comprometre en partida oberta, sense cap límit, perquè aquest país s'ho pot permetre, que cap infant passi gana, que cap infant se li privi la beca menjador si ho necessita. I avui s'estan privant de beques menjador a gent que ho necessita. Compleixin. I si acorden la partida oberta, benvinguda sigui. Però és que ho vam acordar el 3 de juliol. I tercera consideració. Faci país, però fer un país nou, senyor Mas, no és només plantar-se davant Rajoy. Fer un país nou és dir als jutjats que compleixin amb la resolució del Tribunal Europeu de Drets Humans. Gràcies, presidenta.